Quina edat vas portar els teus fills? Vull dir, a les 6 setmanes. Tantes niñes que tenen ara les joventut de vull dir que teniu, com la meva tia, a les 6 setmanes. Els dos? Els dos, les 6 setmanes. Ella ja t'acceptava. Em pensa que donaven 6 setmanes de baixa. Un pit tenia l'altre per fer treballar. I ells també cap a la guarderia. Però bé, a veure. Jo no tinc que sentir-me. Inclús per entrar a col·legi va anar molt més bé, perquè mon mare com a entrar a col·legi no va plorar. Primera que em coneixen nanos que hi anaven amb ell a la guarderia, però segona que no es va fer estrany en el col·legi. Nanos que havien estat amb el papa i la mama ploraven. Tenien d'anar aquí o perquè dels escolars allà i poc que tenien d'atravessar el procés que no atravessar-lo, vull dir, no hi tenia mai cap problema. Sí, era un avantatge, no? Un avantatge molt gran. A veure, que no la guarderia està molt bé, jo no te'n diré mal. Jo personalment no. I com et vas assabentar que la fàbrica oferia aquest servei? Home, perquè jo, el meu pare ja treballava aquí. Però jo ja de treballar aquí ja ho sabia com vaig entrar a treballar que ell era. Però igualment que ho sabies, havies d'anar allà o sigui, certificant que eres treballador. Bueno, els despatxos d'aquí i ell mateix ja anava cap allà. Com que he anat al cosidor també, doncs ja, com que vaig tenir els nanos, vaig venir aquí, els vaig apuntar que els portaria a la guarda, que no els hi portaven. A veure, jo els vaig portar de seguida. No, jo no vaig anar al despatx, que aquí el que se'n cuidava deia, bueno, mira, apunteu-me que portes un nens aquí, i deia, bueno, doncs jo els hi pots portar. I era el servei gratuït o havia d'anar? Des de quan un duro. Res. Els hi feien per la mona, d'aquestes d'ou, saps la típica mona? Sí. Per anar-los donaven un jersei, o una samarreta, un jersei, sempre es posaven alguna cosa. Alguna de les botelles de la fàbrica, no? No, roba per la canalla, roba de canalla. Com era una fàbrica textil... Era roba, però esclar, roba feta, era un jersei, podia ser un jersei, com podia ser unes samarretes o el que fos, però en clar era un jersei. Després, els volien els reis árabes que els reis. A veure, no eren uns reis, que et diré, de marca, però que si un camió, que si un cotxe... Estava discret. A veure, que estaven bé per ells, perquè normalment estaven bé. No, doncs sí, no. Després, què més els hi feien? Bueno, els feien aquestes dues coses, però nena, què més vols? Sí. Feien res a la mona, que necessites més.